Educació infantil és l'etapa que comprèn l'escolarització des dels 3 anys fins als 5. En aquesta etapa potenciem el llenguatge i l'escriptura amb els racons didàctics. La creativitat i la imaginació es reforcen amb l'activitat lliure i participativa dels racons de joc simbòlic. Els bits d'intel·ligència són una forma d'estimulació primerenca que es treballa cada dia per potenciar el desenvolupament neurològic de l'infant. El projecte Entusiasma't és un mètode basat en les intel·ligències múltiples que treballa les matemàtiques d'una manera estructurada, motivadora i estimulant. L'opció metodològica del treball per projectes permet organitzar l'aprenentatge a partir dels interessos dels nens i les nenes. Els tallers interactius són espais de creixement on els nostres alumnes aprenen mitjançant l'experimentació, l'exploració, el descobriment i la motivació que suposa treballar amb companys de diferents edats. Mitjançant la psicomotricitat i la pràctica motriu, estimulem el desenvolupament global i harmònic de l'infant. El primer contacte amb l'anglès es realitza a l'educació infantil. Apropant aquesta llengua de manera progressiva, repercutim positivament en el seu aprenentatge. L'ús de la biblioteca escolar està incorporat en les activitats ordinàries de classe i dins del pla lector del centre. La pissarra digital és una eina tecnològica atractiva i motivadora, que permet un aprenentatge interactiu, millora la participació i potencia el treball individual, cooperatiu i per grups. No tot s'aprèn a l'aula. L'escola està oberta al nostre entorn i les sortides escolars també formen part del nostre model d'aprenentatge.